en 20 anys el 80% del territori, que és privat, que és de propietat privada, ha estat totalment oblidat. Ningú ha posat un euro en la propietat privada forestal, el 80% del territori. Quan nosaltres hem passejat, no estem anant a un espai públic, estem anant a espais privats que recorrem sobre un espai públic que és una senda o un camí. Però el que està al nostre voltant és propietat privada. I aquesta propietat privada, a hores d'ara no se sap la majoria de vegades de qui és, no està ordenada, no n'hi ha un centre de propietat forestal on estiguen tots els propietaris forestals valencians organitzats i puguen negociar amb la Generalitat cada any un pressupost per a poder arreglar accessos, per a poder fer estassades, per a poder fer faixes auxiliars. És el gran punt negre de la gestió forestal valenciana. I per tercer i últim, el pilar fonamental del pla forestal que comentava jo. Fa 20 anys la llei forestal obligava a fer un pla forestal valencià on s'organitzara tot aquest territori que està fora de l'urbà, on s'organitzara per demarcacions tota la gestió forestal, des del turisme, als incendis, a la gestió productiva. Això s'ha fet 3 vegades i no s'ha arribat mai a aprovar, conscientment perquè el dia que s'aprova el pla comporta una llei i aquesta llei comporta un pressupost. Si la llei no està aprovada no n'hi ha pressupost adjunt anual. Per tant, ha sigut un mecanisme conscient l'anar allargant aquest pla perquè saben que el dia que s'aprova per força hauran de destinar un pressupost assignat cada any a la gestió forestal i això és el que no volen perquè és una quantitat de diners que hauran d'obligatòriament gastar ahir i ara s'estan gastant en altres coses. Bé, pensem que aquests 3 punts són, entre molts altres i alguns que ja ha destacat també el company Jordi, els causants d'aquest incendi, aquesta desgràcia provocada o no, hagi tingut molt més impacte sobre el medi. I vull acabar